què ser nudista? Pues bueno, jo crec que és una qüestió que no és un principi únic ni és una direcció única, no? Són un component, una sèrie de coses. No? O sigui, jo personalment vaig començar a fer nudisme per curiositat. Ho vaig veure fer a d'altres persones allà a Roses, hi havia el Club Mediterraneu, una cosa que ara s'ha desmuntat allà a Cap de Creus, i aleshores em va cridar l'atenció. Llavors, bueno, vaig cercar, vaig veure que hi havia una platja, vaig assabentar-me per allà a la prop de Begur, que és l'Illa Roja, i vaig anar un dia a provar, no? Curiositat. O sigui, diríem que el primer pas va ser curiositat, no? De veure una cosa que dius, cony, fa la gent això, i tal. Vale. Sí que haig de dir que, per exemple, jo a casa no havia tingut mai cap problema amb anar sense roba, jo fa 40 anys o 30 i com molts que no faig servir pijama, dormo sempre despullat, no? Però clar, una cosa és estar a casa i fer-ho d'això i l'altra és anar allà als espais oberts i on hi ha més gent. No? Llavors ja dic, bàsicament va ser això, la curiositat. Llavors un cop hi entres, descobreixes que hi ha més coses. Hi ha la comoditat d'estar sense roba, o sigui, no és només, alguns diuen, bueno, és que total et treus una peça de roba, no? No és només el fet de treure la roba, sinó és el fet de mentalment fer quelcom que el que t'han ensenyat sempre és el contrari, que hi ha unes parts del cos que s'han de tapar i en canvi doncs, aquí ens donem compte de que no, que totes les parts del cos doncs, tenen la mateixa categoria i que no hi ha més problema. I llavors el contacte directe amb els elements, doncs sí que és cert, és el mateix banyar-se, ficar-se a l'aigua amb un banyador o estar aquí, que et passi a l'aire per tot arreu, que no passi cap impressió. I un detall que jo i nosaltres comentem sempre, sobretot és el sortir de l'aigua. Si tu quan surts de l'aigua, vas surts amb aquella peça de roba, moll, enganxada, en canvi així, surts lliure, en un moment està sec i llavors no tens cap problema. O sigui que diríem que arribo per curiositat i ho agafes per comoditat. Això en quant al fet d'estar nu. Llavors el fet d'entrar en el món de la nuesa associativa, llavors ja porta altres connotacions i si anem fins al naturisme, que diguéssim és la ideologia que d'on emana això, doncs llavors hi ha moltes més coses.